Bon dia i benvinguda a una classe de ioga amb Caterina Testime per a alliberar tensió de cervicals i muscles. Anem allà. Anem a començar amb un poquiu d'espolsar tot allò que carreguem, que ja no necessitem, vale? Amb els ditets tots juntets. Anem a pegar colpets per la cara, si portes ulleres te les pots llevar. Per la cara, galtetes, mandíbula, orelletes, i ara pots fer com si foren pincetes els dits. Pots com rascar en eixa zona, sense fer-te mal, és agradable. I vas rascant, baixant pels braços, soltant tot allò que ja no necessites. Durant la classe te vaig a fer preguntes que no necessiten resposta, simplement deixa que arriben i s'obriguen infinites possibilitats a través de la pregunta. La pregunta empodera i això ens ho ensenya Access Consciousness. Per tant, simplement permetiste rebre, disfrutar i anar seguint la classe. Seguim frotant i baixem. Primera pregunta. Què estàs carregant emocionalment que no te correspon? Segueix frotant, ara per eixa zona, l'esquena. Ves baixant cap a la lumbar i deixa que baixi tot cap als teus peus i baixa a terra. Torna al cap, frega. Jo vaig a llevar-me hasta el turbante. Frega i el moño. Solta les orelletes. Deixa que tot vagi eixint de tu. Frota la cara, la palma sencera. Hem començat per les llemes i ara ja la palma sencera que va fent que tot isga de tu. Baixa, esquena. Digestió, totes les emocions ahí acumulades, deixa que baixi tot. I para. Queda't quieta on estigues, com estigues. Observa sensacions. Què requereix ser, saber, percebre i rebre per a poder alliberar càrregues emocionals, mentals i físiques durant la classe d'avui? Dibuixa un somriure en el teu rostre i ara acaricia un poc les teues celles, solta la tensió, espenta pa que fora, de dins pa que fora. I des d'ahí inspire muscles amunt, exhale muscles arrere. Inspire muscles amunt, exhale muscles arrere. I vas a imaginar que portes una motxilla, la motxilla pesa molt, i ara amb aquest moviment estem fent un forat en la base de la motxilla. I cada volta que baixes i exhales, va caiguent tot el que ja no te beneficia, tot el que fa que te sengues pesat, pesada. Inspire, exhale. Pots tancar els ulls o tindre els oberts com te sengues més a gust. Inspire, exhale. Quina energia requereix ser avui per a sentir-te més lleuger i més lleugera? Inspire, puja, exhale, baixa. Ves imaginant aquesta motxilla que s'està buidant. Després d'aquest exercici farem un moment, observem sensacions, si va canviant alguna cosa en el nostre cos. I des d'ahí anem a apretar tot el cos molt fort, pujant els muscles, apretant els punys. Inspire, retinc, i quan diga ja anem a soltar l'aire, tirant l'aire com si volguérem empanyar un espill. Inspire, retinc l'aire, solta. Si necessites xillar, xilles. Repetim 2 voltes més. Inspira, apreta. Apreta, retén. Solta. Última. Inspira. Genial. Des d'ahí anem a 4 punts d'apoyo. Anem a fer un poquet de gat vaca. I inspira.
exhale. Inspire. Exhale. Inspire. Exhale. Última. Inspire. Exhale. I des d'ahí anem a obrir bracet dret cap amunt. Inspira i a l'exhalar el fique per baix de l'altre. Estira tot el que puc fins que tinc el muscle apoyat i l'orella també. I ahí puc allargar el braç per a més intensitat o puc portar-lo darrere a la cadera per a obrir també pit. Si no, si és massa intens, me queda així. Respira ahí. Anem 5 respiracions. Segueix ahí, jo me fico en la posició canviada per a que pugues veure que estàs bé, col·locat, col·locada. Una respiració més. Si veus que no notes les sensacions, pots tirar el cul cap darrere perquè siga encara més intens. I tornem poquet a poquet. Ja anem a canviar de costadet. Elevem braç esquerre. I a l'exhalar passa per baix, apoyem orelleta. I així tries tu braç estirat o obert. Respirem ahí. Porta l'aire a l'abdomen, com si fora un globo, exhales, te buides. I eixa motxilla que hem començat a foradar al principi de la classe comença a estar cada volta més foradada i més buida. Dos més. I poquet a poquet torne. I des d'ahí anem a posar-nos en la posició del bebè. Podem tindre els genolls oberts o tancats, com estiguem més còmode. I en vez de tindre els bracets estirats, anem a tindre-los al costat del cos i deixa que te pesen els muscles. Front apoyaet. Continua ahí, jo vaig a parlar-te per anar guiant-te en esta postura, que va ser l'última d'avui. Imagina que cada volta, cada exhalació, els teus muscles i els teus braços pesen més, se relaxen més. Tot el teu cos va pesant cada volta més. Sent com les teues cames solten tensió, confien en la terra, se deixen sostindre per l'esterilla. Relaxa't ahí, permetís-te soltar tot. En cada inspiració el teu cos s'expandix de pau, de tranquil·litat. I a l'exhalar, se solta tot. Tot està més mollet, més blanet. Quanta més tranquil·litat pots ser avui. Quanta més calma pots encarnar avui. Quanta més salut pots ser avui per a les teues cervicals i els teus muscles. Respira profundament, deixa que te pese tot el cos. Confia, estàs a salvo, la terra, la mare terra te sosté. I des d'ahí vas a imaginar que les meues manetes, ben calentetes, se fiquen en la teua zona lumbar. Nota com pressiona ahí, com s'abaixa eixa zona pa a terra, com s'allibera. I les meues manetes calentetes van pujant cap amunt per la teua esqueneta i vas notant com si algo se farà encara més blanet i pogueres soltar més. Si el teu cos cada volta se relaxa més i més. Vaig pujant pa amunt, vas notant eixa calentoreta, eixa pressió que te va alliberant, notes els braços cada volta més pesats, que notes que sostindre'ls tu, el cabell també se relaxa, els pensaments van sorgint a través d'eixa motxilla que ja no necessitem tindre tan plena. Només deixem en la motxilla el que sí que ens aporta, el que ens beneficia. Segueixen pujant les manetes i ara comences a sentir-les per la zona de les teues escàpules. I suaument van pujant també cap al teu collet, cap als teus muscles. Baixen pels teus bracets, sent que els teus bracets estic pressionant-los
I cada volta estan més relaxats. Vaig arribant a les teues monyiques, a les teues mans. I d'ahí torne al collet i te faig pressions per tot el cabet. Sent ixa calentoreta de les meves mans, ixe carinyo que t'estic enviant de manera invisible. Sent que t'apretes l'òvuls de les orelles, que se relaxen. La mandíbula cada volta està més relaxada també. I tot el teu cabet solta la pressió. Queda't ahí el temps que necessites. Jo vaig a deixar-te ací per a que pugues tenir el teu espai de silenci. Que tingues un superdia. I si t'ha servit aquesta classe, fes-m'ho saber per a motivar-me, per a fer més vídeos i pròximament poder seguir fent vídeos sobre cervicals, sobre caderes. M'aporta molt saber si vos serveixen. Així que compartix, fica me gusta, subscriu-te al canal i sobretot disfruta d'estar ahí en aquesta posició. Que tingues un dia meravellós. T'abrace molt fort. T'estime.